Hola, nins i nines! Som aquí per contar un conte. Sí, és aquest! Anem a per ell. Hola de nou! Molt bé, que ja sabeu de quin conte es tracta? Sí, aquest de què fa gust la lluna. Però, abans de començar aquest conte de Michael Krechniak, us presentaré quina serà la nostra lluna. Mirau! Uau! Aquesta serà la nostra lluna. És una lluna un poc especial. Ja ho veurem. La deixarem aquí. Sí? Molt bé. Així ens preparem per començar a contar el conte. 1, 2, 3. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants. Ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé, ara que ja estem preparats, començarem el conte. Això era i no era en un lloc no molt llunyà. Hi havia unes muntanyes. En aquestes muntanyes sempre hi havia animalons que sortien al vespre a mirar com sortia la lluna. Els agradava tant veure la lluna que molts cops intentaven aixecar-se per agafar-la, perquè tenien molta curiositat per saber quin gust feia la lluna. Dolça? Salada? Agra? No ho sabien. Veien aquella lluna brillant, unes vegades més gran i unes vegades més petita, que els hi feia molta curiositat. Així, cada vespre cantaven una cançó. Dins la fosca, tot d'una, sobre el tron d'un vell pi, s'enfilava la lluna com el punt de la i. Olarà, liria, olarà, liro, olarà, liria, olarà, liro. Amb això, que un dia, una tortuga, la veus aquí, la tortuga, va decidir pujar tota la muntanya, a poc, tira, fins que va arribar a dalt de tot. Aquesta tortuga volia saber quin gust feia la lluna. Així que quan va ser a dalt de la muntanya, va aixecar les dues potetes i el capet per veure si podia arribar a la lluna, però no va arribar. Així es va posar a pensar i va dir: jo que tinc molt d'amics, em cridaré qualcun perquè me vengui a ajudar a veure'm si damunt la meva closca pot arribar a la lluna. Va, cridaré el meu amic elefant. Així que, elefant, vine, puja, que vull saber quin gust fa la lluna. Així, l'elefant no s'ho va pensar 2 cops. Va anar cap a la tortuga. I què va fer? Va pujar damunt la closca la tortuga. Així va estirar la trompa. Però no va arribar a la lluna. I la lluna, que tot ho veia, es va pensar que volien jugar i què va fer? Pop! Un botet més amunt. Amb això, l'elefant va dir: tortuga, no passis pena, jo cridaré un amic meu. Així va cridar el seu amic Girafa. Girafa, vine, puja, que volem saber
quin gust fa la lluna. Així, la girafa hi va anar. Va pujar a damunt la tortuga, a damunt l'elefant, i ell, quan va ser dalt de tot, va estirar el coll, però no va arribar a la lluna. I la lluna, que se pensava que era un joquet, se va fer un botet més amunt. Així varen decidir cridar a un altre amic seu amic Zebra. Zebra, vine, vine, puja, puja, que volen saber quin gust fa la lluna. Així, la zebra hi va anar. Va pujar damunt la tortuga, a damunt l'elefant, a damunt la girafa. I quan va ser a damunt la girafa, va estirar el collet, però no va arribar a la lluna. La lluna, de cada cop estava més emocionada, de cada cop estava més a prop, però ella va fer un botet més amunt. Així, varen decidir cridar a un altre amic seu amic Lleó. Lleó, vine, vine, puja, puja, que volen saber quin gust fa la lluna. Així, el lleó hi va anar, va pujar a damunt la tortuga, a damunt l'elefant, a damunt la girafa, i quan va ser dalt la zebra, va estirar per amunt, per amunt, per amunt, per amunt, per amunt, però no va arribar a la lluna. I la lluna, un botet més amunt. Encara en cridarem un altre. Guineu, guineu, vine, vine, puja, puja, que volen saber quin gust fa la lluna. Així, la guineu hi va anar corrent, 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 corrent. I va pujar damunt la tortuga, a damunt l'elefant, a damunt la girafa, a damunt la zebra, a damunt el lleó. I quan va ser dalt del lleó, va arribar a la lluna. No va arribar a la lluna, guineu. I la lluna, un botet més amunt. Així que varen decidir cridar al seu amic Monea. Monea, vine, vine, puja, puja, que volen saber quin gust fa la lluna. Així, la Monea va fer molta via. Va pegar un bot a damunt cada animal fins que va arribar a dalt de tot. Damunt la tortuga, a damunt l'elefant, a damunt la girafa, a damunt la zebra, a damunt el lleó i a damunt la guineu. I quan va ser dalt la guineu... Ui! Quasi, quasi! Quasi, quasi arriba a la lluna! Quasi, quasi! Però no hi va arribar a la lluna. I va dir: mos falta ben poquet. Ja ho sé, cridarem en el meu amic Ratolí. Ratolí, vine, vine, puja, puja, que volen saber quin gust fa la lluna. I el Ratolí, tot d'una va pujar a damunt els seus amics, a damunt la tortuga, a damunt l'elefant, a damunt la girafa, a damunt la zebra, a damunt el lleó, a damunt la guineu, i quan va ser dalt de la Monea, va estirar tot quan va poder. Tot, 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 tot. I la lluna, que ja no es podia fer més amunt, va esperar a veure què passava. I sí! El Ratolí va poder arribar a la lluna. I què va fer quan va arribar a la lluna? Em va agafar un bocinet. Clac! Amb això que la lluna va fer un poquet de mala cara, però no li va ser de greu.
perquè la lluna torna petita i torna gran. Així que el ratolí li va demanar permís, li va dir: te puc agafar un bocinet pels meus amics ja que han arribat fins aquí dalt? I la lluna què li va dir? Així, el ratolí va agafar un bocinet, la va tastar. Aquesta lluna! Meam. Baixaré un bocinet als meus amics, així com havien quedat. Així va baixar un bocinet per cada un i els varen repartir. Meam, vosaltres de quin gust creus que és aquesta lluna? Uns deien que tenia gust de magdalena, un altre va dir que tenia gust de pizza, un altre va dir que tenia gust a bròquil. Cada un va trobar un gust diferent a la lluna. Va coincidir que va ser allò que més li agradava a cada un. Així que tots ja varen quedar satisfets i es varen poder anar a dormir ben tranquils. Però allà hi havia un peixet que va mirar tot el que va passar i va dir: jo no sé per què han fet tot això. Si jo aquí a l'aigua queda reflexada cada nit i la tem ben a prop. Però aquells animals valen aprendre una cosa molt bona, i és que si treballen tots plegats poden aconseguir una cosa molt important, en aquest cas, la lluna. Meam, i vosaltres? Quin gust creus que té la lluna? Agafam un bocinet de lluna. Aquesta lluna té gust a galleta. No, té gust a cotó de sucre. No, té gust a peixet. Conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat, pica de mà!